Vale, crec que està tot al programa. Sí. A veure, sí, està tot. Pues... Ho tens tot preparat? Ho tens escrit? Però estàs gravant ja? No. Però quan vulgui li dona, Tu pots gravar. Si estàs? Sí, per això. Tu pots gravar. Però estàs gravant ja. No, però li puc donar. Doni. Li done? Sí. O llancem la intro ja? Espera, encens? Sí. Tu en sents bé? Claro, com no vas a sentir més si estàs fora? Segur que no estàs gravant. Claro, però jo crec que... No t'ha de fer com l'entrella de... Això ho fa molt en... No Todopoderosos. Esteu gravant ja? No Todopoderosos. No l'he sentit. No sé si deixa, escolta-lo. Tu pots gravar, tu dius, estàs gravant ja? Sí, espera un moment, pega un traguet d'aigua i grave, vale? Vale, pega un traguet d'aigua. No, però vull que ho facis gravant-ho. Vale, bueno. Però estàs gravant ja? No. Pues grava, va. Vale, ja està. Sí que estàs gravant. Que tio, que mentirós. Va, posa, veu. Deixa'm pegar... Vinga, que ja portem un minut i tenim pocs. pocs. Però escolta, deixa'm, no faré propaganda d'esta aigua que és... Ara posa quadrats. La fuente anciana. Vale. L'has pillat o no? Sí, perquè ho tens tu. Si ho traduixes al valencià, la fuente anciana. Sí. Estàs gravant? Com el Taravella. És el programa, episodi, programa... El 2, no? El 2? El 2. 1, 2... De què anem a parlar? Bueno, Ara. Bueno, sí, ja està posat. Vale, en la capçalera ja està. És veritat. Ja en sé capçalera. Ja en sé capçalera. Un programa on se parla de cine o de lo que mos isca del cap. Aixina que... ¡Això és de cine! Era un bruto desgarbado y un... Muy buenas, Gea. No, un moment. Això és un déjà vu. Un déjà vu? Perquè no porta la mateixa roba, però és el programa... Bueno, però així poden repetir roba. El programa número 2. Així poden repetir Escolta, roba. Escolta, tu i jo no van quedar unes pel·lícules que anem a posar en cada programa? Sí. Per què apareix ara aquesta pel·lícula? Per culpa de qui? Pues... Per culpa meua. Anava a dir-ho. O sea... Por mi culpa, i ja no me'n recordo. Als 18 anys va deixar de ser catòlic. Sí? Sí, que per cert, la tele es va alçar el papa de 2000 i va dir ui, no estic molt catòlic, i es va armar una que no veas. Bueno, què portem avui? No, bueno, primer de tot. Muy buena, Gea, com estàs? Jo estic de categoria, Estàs de cine! Estic de cine! Claro! Això és de cine! Això és de cine, programa number 2. Number 2, i bueno, tots estos, el podcast este que fem, quan ho vam parlar, vam dir, vinga, una llista de 10 pel·lícules o 15 pel·lícules cadascú, posem en comú, i les que coincidien i ens agradaven, pues traiem una llista per a fer diversos episodis. Bueno, pues la que portem avui no està en ninguna llista. No està en ninguna llista, és molt fort. No està en ninguna llista, però jo crec que l'incentiu que ha donat peu a Febo, crec que val la pena. Sí. Jo crec que val la pena. L'estructura. O sigui, que jo estic fent ara com si no sapigueren que anem a parlar. Però ja ho saben. La gent ho sabe perquè ho han de veure. Perquè està posat baix. Vale, entonces vaig a fer una alerta, ¿vale? Esta vegada no és alerta de spoilers, que també ja t'apanyaràs, spoilers t'apanyaràs. Este podcast, com veieu el que poso, no és per a xiquets, ni per a xiquetes. Bueno, sí que poden escoltar-lo xiquets i xiquetes, per poder poden. Però els pares o mares que ho facin, allà en la seva consciència, que preparen un dineral per psicòlegs. I no dic que psiquiàtrics, també. Jo posaria un PEGI 12. Com? PEGI 12? Sí. Un PEGI? Que mai he entès lo del PEGI 12. PEGI és una recomanació per a videojocs de a quina edat es deu consumir aquest tipus de videojocs. Pareix que tu entens molt de videojocs. Un poquet. Igual on estem així gravant, si vols després connectem la càmera de fora i veiem el que n'hi ha. Ah, sí? I fem propaganda, no? No, això és un oasis. No fa falta. Bueno, però sí que és veritat que el PEGI és com una recomanació. No és com en la tele que hi ha en els dos rombos de 18 o tal, sinó tu, per exemple, PEGI 18 no significa que no puguen, sinó es recomanen. Saps que estem anant amunt ja? Sí. I avui no vol que dure una hora? Vale, no, tenim que clavar-ho en 40 minuts màxim, si pot ser. Això va dir. I el que tenim avui és que la pel·lícula que tenim... Ho dius tu, poses la intro... Vaig a posar la intro que mos ha arribat directament des de Hollywood. Hollywood no, de Los Ángeles. Sí. Hollywood. Des de Houston, Texas. Texas, tenemos un problema, perquè quan acabem això ja ens podran buscar. Vaig a posar-lo i comencem, ¿vale? Va. Pues vamos a ello. Això diu que fa molts anys hi havia un podcast anomenat Ossos de Cine.
estava liderat per Jaume Albado de Altea i Joan Gea de Daimús. Els dos, contents i feliços en la seua vida, varen crear aquest podcast. Fins que va arribar el lingüista i els va dir que si per favor podien parlar un valencià més correcte. Els dos, mirant-lo als ulls, varen començar a riure's i varen dir: quin valencià vols que parlem si som de poble? El lingüista, enfadat i cabrejat, es va dir: a partir d'avui, fins que no tingueu 50 oients, estareu escanyats, sense poder parlar. Els dos, aterrats i confosos, es varen enfonsar i no varen aconseguir fer ningú podcast més. Fins que un dia, uns valerosos fans varen començar a escoltar el programa, però tan sols hi havia 49 persones que l'escoltaven. Sols faltava un per a que l'hechís es poguera trencar. Pues, qui anava a escoltar un podcast de cine i en valencià? Este és el meu podcast, un podcast cada dia igual. Quan l'escolte jo em sent feliç. Ara va començar. Bonjour, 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 bon dia! Ja arriba Jaume amb els seus comentaris, el Joan Gea li dona ironia. Això pot ser algo bo, o també pot ser una catàstrofe, lo millor és que el comencem a escoltar. Jo no vull monetitzar-lo, sols vull que l'escolten i se ho passen molt bé. I com és en valencià, jo no sé si algú el voldrà escoltar avui o demà. Mare Déu, senyor! Pues... ¡Paren las rotativas! Només per això, jo me'n vaig. Ja està, el podcast està així, ja ha arribat, no pot ser una altra cosa. Ai, Dios mío de mi vida. Ja està, 10 minutets ho tenim de categoria. Dios mío de mi vida. Jo crec que el podcast estem fent-lo només per això. Pues la veritat que sí, o sea, de fet la pel·lícula que anem a parlar avui, que per si algú no s'ha enterat és La Bella i la Bèstia. Per supost, tu eres la Bella i jo soy la Bestia. Dejad que entre en el castillo. Va néixer o sea, a través d'això, de passar-me un àudio no sé en quin moment, no sé què estava fent. Jo el dic que jo estava en la meva parella, Lorena, sí. I love you forever, saps? I podem posar una pel·lícula, li vaig dir, tria tu la que vulguis, i ja posa La Bella i la Bèstia, i estava mirant La Bella i la Bèstia i anava corrint-me i ja estaves pensant en el podcast, en vez de lo que estaves fent estava mirant el podcast i ja està, la pròxima pel·lícula i d'ahir em va arribar a mi un àudio en esta cançó cantar primer en la intro sí, en tot i vaig dir, pues a veure pues no és una pel·lícula que m'apeteix parlar molt però ojo, i després li vaig enviar pues, conclusions que vaig arribar i coses que la pel·lícula conforme la tenia jo recordar perquè la pel·lícula la vaig veure ja fa un mogolló d'anys dic, ostres, això no és el que pareix esto és de la Disney, que cucos pues bueno, La Bella i la Bèstia pues anem en el tràiler i ja però digues de quin any és de quin any anem a parlar de la versió és la versió de dibuixos animats que és del 91 si no m'equivoque 91 Què fes, tio?
festín, un banquete de postín. Ahí está la servilleta, da comienzo y el trajín. Vam parlar d'ell. Jo dic, per estar una maldició està prou content. Walt Disney Pictures tiene el orgullo de presentar La Bella y la Bestia. El orgullo, el de VH, VHS. és l'impagat d'exclusivitat. Es ella, la muchacha que ella. llamábamos. Ha venido Ahí a ver. està Miguel Ángel, gener, febrer i març. Reconozco que soy algo impresionante. Vaya tiarrones, Gastón. Este no és el trailer del cine, por supuesto. No. Debe decirse. Molt bé, ensenyant el final. És que són El magnífics. cuento que ya está Ai, mira, inmemorial és que como el tan tiempo ensenyat està vuelve la a ser transformació. Oye, Pues- El trailer ho ensenya tot, però nosaltres Anem a ensenyar més. Anem a ensenyar més i coses entre línies que no estan... Sí, totes bueno, a- jo et dic un poquet el que és la pel·lícula. Sinopsis, És la sinopsis, història de conta-la. Bella, no? Que Sí. és una jove molt... amb molt de somnis, no? I amb moltes coses per viure i molt... un poc bicho raro de lectura, de tancar-se en les seues històries. Son pare expert. Sí, son un pare castell, expert el i castell van de al la castell, Best. que en teoria el castell està encantat. Està encantat encantat. d'estar ahí. ¿sabes? Diu, hola, buenas tardes, encantado. Estic encantat d'estar així. Nice to meet you. Nice to meet you, me you. I bueno, i ahí pues, es troba la bèstia, no? Que... Bueno, primer es troba els dedis del castell, després Sí, de la sí, bèstia, i- fan un intercanvi de paraules, de odio. de Al final prisioners. és un poc una comèdia romàntica, Sí, no? Dins d'un context fantàstic. de Disney i pues, Bueno, al com fi- l'amor no? pot en tot i Gastón, està en l'interior. que mata a la bèstia, no la mata, bueno, li pega el besito, spoiler, ja t'apanyaràs, i al final. Però saps el que passa? Que jo tinc la meva sinopsis. Eixa és la meva sinopsis. Però és que jo feia faena, Avui sí, ara sí que Oh. tinc en la molleta que no entenc. Entonces, Bueno. per mi la sinopsis, que això ho he trobat jo, que és cosecha pròpia, per mi és el següent. Adelante. Adelante. Espera, lo que hem dit abans, menors... Per favor. Bueno, fer el que vos si, dona la gana. si ja veuen de tot. Claro, si jugo al Fortnite. Lo millor de tot és que Se tira els vermell menors als pares. falsifiquen la edat per estar en... Claro, es que en Instagram no debería Spotify estar. de qui és? ¿Es de Meta? De un señor de Spotify. Del No, señor no Spotify. es de Meta, ¿no? Bueno, entonces la gent d'Instagram i de Facebook, bueno, Facebook i els joves ja no, posen la edat que com que tenen 18 i realment tenen 13 o 12. En fi, la pel·lícula va sobre una xica peculiar, o sigui, una friki, que no para de llegir llibres i sobre un acosador psicòpata que no para de tirar-li els trastos, i dir-li que vol casar-se amb ella. Eixe és Gastón. Pensaba que no es a dir. No, Es Rejón. No, Rejón no. Vale, ja està. Perdón. Perdón. Ara anem. La benemèrita que està esperant molt. Bueno, el Gastón això del no és no va No, anar. encara no estava. I després la xica, que és bella, per suposat, per mi és una inconscient. És una inconscient, El nom no dona peu a molt. sí, bella, ja està. Bella, per nosaltres seria bella de antiga, però no. I deixa anar el seu pare de 70 anys i pico, perquè el senyor té 70 anys, molt àgil per cert, però té 70 anys forma, i pico, que pareix que li falta una fornà, i se'n va a una fira soles d'inventos. Però en fi, que tu el veus i dius, a este home de segur que li passa alguna cosa. I clar, es part i acaba en el castell on tot el món està amargat perquè tenen la maledicció, hi ha una maledicció i ningú és el que pareix ser. Tenim, atenció, al candelabro que està sempre encès en flames I parla francès. i parla francès, Bueno, en accent francès. Parla en accent francès. I no clar, està encès en flames i no perquè porta 3 ciris. El tio està més calent que el Rubiales en la final de futbol femení. Després tenim un rellotge que el rellotge és el típic amic pesat que per llàstima te l'emportes a qualsevol puesto i dius, este tio en vez de donar l'hora el que dona és pel sac a tota hora, valga la redundància. I després està la tetera, una tetera que ja tindrà molts anys també, i el que passa és que té molts fills, més que el Brad Pitt i l'Angelina Jolie. I està la bèstia, que això és... La bèstia què és? Una cabra, un gos, un lobo... Podria ser una creació de les de la iglesia, Sí, podria ser, sí, en 30 monedes. Sí.
Y después, a mí lo que me agrada es el castell, que están todos en la mala... Estan en una... com a fonats tindries que ser, de ser una caïra, de ser això, i estan tots contents, això pareix, el castell pareix pues, l'Alejop, però en tripis. Sí, s'han pres quatre tripis i estan tots... que festín, alegria de postín. I lluminalles perquè sí, lluminalles perquè allà. Lo que tenen que fer és muntar una empresa d'espectacles. Això està clar. I bueno, i si volen saber més, pues Film Affinity i MD... No, jo crec que més, si volen saber més, no, si volen saber de veritat, Film Affinity... No, però escolta, però és que tu quin record tens de La Bella i la Bèstia? Tu quan la vas veure per primera vegada? Veure, pues, no ha vingut el lingüista sols ha vingut en la història. En la història. Jo el record que tinc, la veritat que era xicotet. No. Tinc que trencar una llança, no, mentira. No trenques res, que després ho paguen. Tinc que dir que per a mi, aunque parega algo raro en todo lo que m'agrada el cine, no m'he criat en les pel·lícules de Disney, de VHS. Així de bé. M'he criat en Dios, Nuestro Señor, sí? que és Steven Spielberg. Ah, vale, jo anava a missa hasta els 18 anys. No, que és Steven Spielberg, i podria dir que l'equivalent a Disney seria Universal, no? Moltes pel·lícules d'Universal. Amblin Entertainment. Amblin, tu saps per què és Amblin? No, perquè el van preguntar a uno. T'ho contaré un dia. El dia Ambrosio, però està baix de l'aigua. No, jo sé per què. Quan tratem una pel·lícula de Amblin... Sí, no sé, la pròxima que tratem, que siga de Spielberg, no sé quan serà, ho parlem. Però el record que tinc de La Bella i la Bèstia és que, com no consumia moltes pel·lícules d'animació, perquè recorde, per exemple, Bambi sí la recorde, i em va causar un poc de drama el perdre ahir a la mare. I crec que vaig pillar un poc de mania a les pel·lícules de Disney. I, claro, preferia a un tauró menjant-se gent. Claro, que no podia... Però era real. Que no era real, però els dibuixos es suposa que sí que era més real, no? Clar. Els dibuixos és com és infantil, no pot dur-me un trauma, però sí que recorde el veure-la i flipar en ta casa. Sí, en ma casa, en el VHS. Una pantalleta Desde de tubo, VHS. I recorde el flipame, el candelabro i l'altre cantant. Después de todo lo mal que voy a pasar. Es como estamos en la mierda, pero oye, pero hay que alegrarse, ¿no? N'hi ha que animar la casa, no? N'hi ha que animar el això. I aquest record sí que el tinc. Jo dic, el record que tinc de La Bella i la Bèstia, jo vaig anar a veure-la al cine. Bravo! Al cine Roxy de Gandia. Clar, és que quan vaig ir jo vaig néixer. El 91? Clar, el 91. Jo és que soy del 66 i jo recorde, saps veient la pel·lícula el principi que ixen els arbres i tal, que estava com transposat, i algú que va arribar tard es va posar per davant i jo pensava que era de la pel·lícula, tio, de lo ben fet que estava, la sombra. Estàs veient una pel·li en 3D. Ai, perdó, he dit un taco. Sí, bueno. Ostres, Pedrín. Oscuas. Ostras de la Xina. Que pille Ostras de la Xina, que m'envie... En quina pel·lícula és? En els comentaris. Ostras de la Xina, que n'hi ha un personatge que ho diuen sempre en la pel·lícula. I jo vaig flipar. Per mi era com dir... Això què és? I arrels. Quants anys tenies ahí? Soc del 76, a veure, que 80, 11, 76, 77, 78, 79... Tenia 15 anys. Sí, jo soc de comptar en els 15 anys. 15 anys. I vaig anar en els meus germans, en la nòvia del meu germà... Bueno, jo sé que... I crec que després en el cine d'estiu de vaig a tornar a veure i tal. Encara que el meu record de pel·lícules és el Rei León, que això ja és una altra història. Però jo vaig flipar sobretot primer que tot en les cançons, el ritme de la pel·lícula i com estava feta. Que l'altre dia veient la pel·lícula m'he donat compte que els personatges en primer plano, per suposo, estan super ben fets, i després els que estan en el poble al principi, ja llega el panade, els personatges així que estan més xicotets estan com fets a presses i correres. Però jo diria que La Bella i la Bèstia és la primera pel·lícula de l'època dorada, de la segona època dorada de Disney, saps? Però saps no sé si en esta ja estaven fent, o sea, ja estarien fent, no? Però no sé si era un poc més anterior,
que al final l'èxit de Disney de les animacions va ser l'efecte de perspectiva. Perspectiva vols dir El que en primer plano tens una cosa, i va en pegar-li segon tens una voltes. altra, el tercer tens una altra, en quart tens una altra. Entonces la càmera quan es maneja no es maneja igual la perspectiva. Tu, per exemple, quan vas en el cotxe i mires les muntanyes es manegen molt lentes. Sin embargo, els arbres que tens davant van molt ràpid. Correcte. I Això és perspectiva, ¿vale? L'èxit de Disney va ser inventar una màquina per gravar els dibuixos així, que consistia en planxes de transparents que eren els dibuixos en forma d'edifici que anaven cap amunt i dalt posaven la càmera enfocant cap a baix. I anava baixant. El primer plano era els protagonistes i conforme anava allunyant-se era el fondo. Entonces lo que grabava dalt la càmera era lo principal. Per perspectiva, al final fa con la vista, lo que maneges baix poc tardava més en manejar-se que lo que maneges dalt. I així va inventar Disney i va ser el seu moment de... En la Bella i la Bèstia. No sé si va ser la Bella i la Bèstia, però va ser el primer en inventar aquesta perspectiva que no existia abans dels dibuixos, que eren plans. Bueno, ja hem parlat de la Bella i la Bèstia. Hòstia, segur molt cult. No, sí, jo, si te dones compte, estava posant cara de... però jo estava pensant el que soparé avui o el que siga. Ah, molt bé, moltes gràcies. Bueno, espera que algú l'hagi interessat. la Bella i la Bèstia vull reivindicar a un personatge. Primer que tot. Podem reivindicar-ne molts. No, primer que tot, vull dir que el pare de Bella, Sí. Maurice, ¿es Maurice el pare de Bella? Sí? Maurice és el meu soci. Maurice, sí? Pues Sí, el padre... d'apellido. Vale, pues Maurice... I de nom està la broma de Noel, es diuen Noel. Bueno. Esto se diu Papà Noel. Papá Noel. M'acabes de matar. Anem continuar explicant en el segon podcast que lo de los noms i les coses d'això nosaltres al pairo, no? Un poquet tal. Però el pare de Bella, Maurice... Si mos enganyem ja demanem perdó. Maurice, sí. Ara és quan venen i me tanquen. Vaig a dir-ho clar i net. El pare de Bella, Maurice, és imbècil. Així és. Sí. Jo sé que es fa el que estic dient, però és imbècil, perquè a veure, el tio va a la fira, no? En el cavall, i arribes a un punt en què veus un camí de floretes, de mariposes, papallones massa fantàstic, tal, i després veus un camí tot a fosques, y el tío diu, pues el mapa dice que vayamos por aquí, y el caballo, el Philip és el GPS de l'època. Si el GPS el diu que tires per ahí, tira per ahí, saps? No te'n vagis per el que està més fosc i tètric ahí. Per lo que es veu que no. És que ja es veu que no. A veure, algú té algun dubte que si va per aquest camí li va passar alguna cosa? Claro. També no n'hi hauria pel·lícules, saps què dir-te? No, claro, tens que tindre un detonant. Per mi, el Philip el cavall és l'héroe. Què li passa a Philip? Que li s'acaba el xaval, el senyor major li cau en terra, no? Pues Philip el que fa és torna. Si no torna a arribar a casa de Bella i Bella no veu a Philip i el porta allí, s'acaba la pel·lícula. Philip és l'héroe. Tindria que ser la pel·lícula tindria que ser La Bella i la Bèstia, una història de Philip. És el cavall. Ojo, no és veritat. És que és el cavall. El cavall el porta. Si no arriba el cavall, la Bèstia està encara ahí. Ai, i el Gastón acosant-la. I pues sí que tarda mon pare. Ja ha passat un dia, dos. Ai, es haurà perdut. Igualment veré si a buscar-lo, però no crec. Però per a on? Per a on? Claro. Clar, a la fira. Tal. Bueno, per França. Però arriba el cavall i diu... Perquè és França. Clar, arriba el cavall i diu, algo li ha passat a mon pare. Entonces, llévame, Philip. La filla sí que és més lista que son pare. Sí. Perquè diu, llévame. Vaig a fer-te cas. Tu imagina que arriben al mateix camí i se'n va Philip per el de les floretes. Ja tindríem una altra pel·lícula. Philip és l'héroe i Philip es queda allí en el castell esperant a una altra volta agarrar a l'home i portar-lo a casa. ¿Sabes lo que dir-te? Entonces, para mí Philip es el héroe de la película. Ni la Bella, ni la... Ahora, parlant en serio, tenim que dir que és una pel·lícula empoderada per la dona. Sí, perquè està Gastón, ella no vol acceptar lo que és, ella és la que mana... Prou disruptiva per l'època. I després vaig a dir una altra cosa forta. Ui, no parem, és que no parem. La Bella
quan es canvia per son pare, que es queda en el castell, The Beauty, The Beauty, We Change, The Beauty We Fight, Your That. té un síndrome d'Estocolmo Sí, que no sí, se'l sí, lleva sí, de damunt. sí. Perdoneu-me, però és així. Poc s'ha tratat això, Poc s'ha tratat. I vaig a dir alguna més fort, ho tinc apuntat per ahí, però quan jo... Ja te'n recordes. No, sí, si me'n recordo... Una volta que fa Sí. les deures, pues, Sí, se'n recorda. ara no sé on està. Sí, ho tinc així. Després de la sinopsis... Sí. Bueno, ja dic que té un síndrome d'Estocolmo, i que s'enamora del seu seqüestrador. Saps? Terrorífic, Pel·lícules ferides i totes les coses. Síndrome d'Estocolmo, us dic... Sí, és que estic a punt de lo que ve, saps? Bueno, com veu, es prepara bé el podcast. Sí, no, jo la bèstia... Però no se l'aprèn. No me l'ensenya. Ara vaig a dir lo més fort, que portem 25 minuts i ja anem acabant. Tem de locos. Este és el tema que vos deixa a tots. La vella pareix que el Linda en el Chiringuito. És que no acaba mai. Exclusiva. La vella és un poc sofílica, ja ho he dit. Sí, perquè a veure, la veritat, s'acaba d'enamorar d'un animal. Són gustos raros. Són gustos raros. Però ella, en el moment que estan en me mira a mí, no hay nadie más, y me ha rozado la pezuña sin temblar. Pues la pezuña, ojo. Saps? Vull dir-te, és sofílica perquè ella no sap que està encantat ell. No ho sap, no li ho ha dit ningú. Però igual no sap, o sea, no sap que és sofílica perquè... En l'altra pel·lícula sí que ho sap ella, que està encantat del castell. Tu que eres fan de la pel·lícula de Action Person, o com es diu? L'Action Man. L'Action Man. Però igual sí que... Perquè ella s'ha enamorat de la bèstia i és com dir, vale, me enamore de l'interior, ¿no? Digo que la película la belleza está en el interior, en Constantina, en Alcoy, en Muro, en el interior, està en el interior, no? Això ve de la pel·lícula. No sé què més pobles de l'interior. En Sella, és pobles de l'interior, Sella no és poble de... Crevillent... I d'Alcoy a Sella quan n'hi ha? Després, no sé. Un pam. No, 4 dits. Per favor, ai, no escolteu això en xiquet. És que quan van dir de fer un valencià... És que és de veres, la belleza está en el interior, però ella pot pensar, ojo, tiene las manos grandes, tiene los ojos grandes, las orejas grandes, tiene las piernas grandes, los brazos grandes, todos grandes. Y un poco más de pelo de lo normal. Más de pelo de lo normal. Ella no sap que quan es que ara anirem a esa, bueno, ella no ho sap. Ja, però al final sap que està encantat. Està encantat, i després d'haver parlat en una tassa, en un candelabro, en varios objetos d'Ikea, igual sí que pot arribar a dir, espera un segon, que igual ell no és aixina. Ja, però i pot pensar, si no és aixina, tu imagina que quan es transforme és un tio de metro 40, aixina, Alfredo Holanda. Però és que la belleza està en l'interior, d'això es trata. En Crevillent, en Constantina... En l'interior. Si no és el tema... Vale, no vull que acabem el podcast, que ja mos queden, ja estem acabant. Estem de locos. Sense parlar de la música. De la música de Alan Menken. Tinc així la xutlleta. Que per cert va guanyar 2 Oscars. Sí, se ho van portar tot. De la música. Vale. La direcció, és que dona igual tot això, ja ho sabeu massa, teniu 50.000 podcasts per escoltar-ho, però la música, el compositor és Alan Menken, de la música, i el lletrista Alan Menken, Tim Rice, pot ser? Pot ser. Sí, que al final de la pel·lícula posen Memorian, que no va arribar a veure la pel·lícula acabada, el letrista, que ja sé, vaig a dir un altre animalà, el letrista és important, però la música també, vull dir-te, com diria Carlos Pumares, diu, menos mal que s'ha mort el letrista i no el músico. Això ho dia Carlos Pumares, no ho diguem, això de cine no es fa responsable dels comentaris de Joan Gea i Carlos Pumares, que en pau descanse. La música, eixa música a mi me va al·lucinar. Ja veníem de La Sirenita, que era brutal, que són els mateixos compositors, Alan Menken, i en La Bella Bèstia era com violins i tal. A mi la música de l'ataque al castillo, el transporta ahí, el transporta al lloc i va ser una banda sonora, pues això, que va guanyar 2 premis, bueno,
va guanyar els premis Òscar, millor banda sonora i millor Cançó. cançó original de la Beauty and Beast. Que per ser l'escena eixa, que és candelabros i tot, París de veres, nosaltres estem en el cine, que ben fet està fet per ordinador, que ben fet està, París de veres, com si menjares peres i les cagares senceres. No ho diu, això no és típic de sentir, això. No, però sí ho he sentit, En Daimús i la Safor diem, com si fora de veres, menjares peres i les cagares senceres. Anem a contar bon forat, la curiositat més gran de totes. Menys mal que no són melons de tot l'any. Anem a contar la curiositat més gran de la pel·lícula, que va estar nominada com a millor pel·lícula, no pel·lícula d'animació, que també i se'l van portar, sinó dins de les 5 nominades que n'hi havien, o les 4, els que foren, va estar nominada com a millor pel·lícula, que això és la primera vegada que passa. D'animació que estava com a millor pel·lícula. Després ja crec que va ser Toy Story 3 la següent, o el viaje de Chihiro, no ho sé, ja sabeu que jo i els datos no mos portem bé, que ja n'hi ha oients que els tenim que diuen, és que teniu que informar-vos un poc més i donar més datos. Pues escolta un altre podcast. Escolta un altre podcast, té la Wikipedia. A veure quin podcast el graven una intro sencera del podcast. Del podcast. Claro. Bueno, n'hi ha algunos, però sí, però da igual. Ara estan escoltant. Un saludo para Nakatomi Radio. Mira, estem baixant 48, 47... Videoclub Blockbuster, que és un xic que ho fa molt bé, que dura 20 minuts dura cada podcast i parla parla només, però així no se'n va per les rames com nosaltres. I de La Bella i la Bèstia, el remake. Sí, el remake, just estàvem parlant abans, que jo sí que me l'he vist. A tu t'agrada? A mi sí em va agradar. Per cert, La Bella i la Bèstia del 91 jo li pose un 9. I diràs, per què no li has posat un 10? Vas cair. Atenció, quant de temps en queda? Un minut. No li he posat un 10 perquè si la pel·lícula al final, spoiler, ja t'apanyaràs, quan es transforma, que comença, per cert, aquesta escena és preciosa, que comença a ploure, ningú fa ploure com la Disney. Les escenes de ploure, ningú fa ploure com la Disney. Comença així, i ja comença a transformar-se, que pareix un cotxe de xoque o alguna emergència d'intermitents, comença a eixir-li la llum, es transforma entre les mantes eixes que té ahí, perquè no veig res, i apareix un rubio de 1,90 m en una melena, en uns ulls blaus, el tio més quadrat que Bob Esponja. Al final no estava tonta, No és que sigui tonta, li toca la loteria, perquè podria haver existit un Alfredo Landa, que en pau descanse, saps? Podria ser una... Però apareix el tio rubio i fa així, la melena com jo, però un guapo, i es quedem mirant i li va dir, a quan t'agarre de gama, saps? Jo quan t'agarre, t'espatarre, te posa en la llavadora i te faig el centrifugado. Per això es pegui dos. Mentre les tasses miren. Mamá, estos dos chis que diuen del centrifugado. Saps? Entonces no li poso un 10 per això, perquè si la bellesa està a l'interior, concentrada en aquell vigent, si està a l'interior, tindria que ser un xic normal, un guapet, així, del Montó, com jo, del Montó, però claro, com no té que besar-lo del Montó, com no va enamorar-se, clar que sí. Quan Lumière es transforma, el tio està més lleig que el món, un tio flac, tal, i Dindon el grosset, així que seria jo. Vamos. I l'altre Puche. L'altre Puche, que Puche és un amic nostre que posarem una foto. Sí, posarem una foto així. Puche, posarem així. Puche, li poses la foto. Per cert, jo sóc actor, tot el món ho sap, i he tingut la sort un any de poder fer de Dindon i el meu amic Puche de Lumière, saps? Una versió que van fer però este any no, sinó quan ho van fer. Bueno, quan ho van fer, sí. Jo estava també. Sí, no, però escolta, que és que ho van... sí? Clar, és que tu no venies a veure les actuacions nocturnes, no venies. Sí, no, este any no ha sigut. Claro, en el hotel... Ai, este xic no s'entera de res. Bueno, jo ho he fet en tu, Mundomar. Estem parlant d'actuacions, no? Sí. Vale.
I les actuacions també. 2 Mississippis, massa. Saps? Les actuacions també. Ja no, te'n pots creure que ja no sé de què estàvem parlant. Da igual, ja t'he girat. Del Estava pensant en altres Dindon, dels coses. personatges... De Puche. Bueno, de que no li poso un 10 per això. Per això. I tu a La Bella i la Bèstia del 91 i parlem de l'altra Bella i Bèstia. Jo del 91 li posaria... Per com la vaig veure i no l'he tornat a veure, sincerament. En el moment li posaria un 8,5, 9. 8,7. Algun dia li posarem un 10 a algú, no? No crec. No creus? Jo soc molt exigent per poder un 10. Jo també. O sigui, 9, bé. 10 ja té que ser un fuà. Vale. La versió... Res, no, que a tu no t'agrada, però A mi no m'agrada perquè... per a la gent jove que no ho va veure en el cine, pues és... no, perquè estàvem discutint abans, estàvem comentant que al final no t'agradava que es notara que són efectes visuals d'ordinador. És que és molt, molt exagerat. Però jo pense que és la gràcia d'aquest tipus de pel·lícules, perquè al final està molt ben integrat en la realitat. El que passa que, clar, al final no deixa de ser una tassa. Però això per què se fa? Per què se fa això? Bàsicament, t'ho explique la... Sí, perquè ja tenim la de dibuixos animats. No es fa per això. Es fa perquè si no a les noves generacions les pel·lícules de dibuix no els arribarien, perquè són comparat amb el contingut que n'hi ha ara, són molt lentes. O sigui, si el fixes els canvis de plano que hi ha en l'original i els canvis de plano que hi ha en l'altra són molt diferents, sí. Perquè n'hi ha molts canvis de plano. És una qüestió d'atenció de l'espectador. Ja, bueno, entonces vull dir que... Totes les pel·lícules d'ara tenen molts canvis. Vols que el diga la meva cosa? És pastirar el xicle. Pastirar el xicle i perquè saben que van a captar noves generacions. Clar, però això. Però no noves generacions, sinó jo que vaig anar a veure la de dibuixos vaig dir, vull veure què han fet. Però tu ja el tenien. Piques una vegada. Però tu ja el tenien. El que volien és el nou. Cenicienta. Aladdin. Però és el mateix. Aladdin, en veritat... El Rei León, tio. El Rei León, Jaume, per favor. Bueno, el Rei León... Pareixen Muppets. Un hater de la tecnologia. No soy hater de la tecnologia. El Rei León... És que acopla. El Rei León... No, el Rei León no. Aladdin, per exemple... Aladdin Bombang. Els canvis que n'hi ha i l'efecte visual de pa, això simplement és perquè per consum ara si tu li claves, això passa en molts dibuixos de la tele normals que en els anys han anat canviant i el principal que canvia és el consum, perquè ara normalment estàs mirant la tele i estàs en el mòbil i estàs fent scroll en Instagram, en TikTok i la informació que passa no és més de 3, 4, 5 segons. A no ser que t'interessa de veritat, que aguantes 20 segons, la passes. N'hi ha estudis que per arribar a noves generacions té que ser així. El modo TikTok, no més de 2 minuts. Correcte. Entonces, les noves pel·lícules, a part de traure la nostàlgia del... Com per exemple tu, que vas a veure-la perquè et dona nostàlgia, després t'agradarà o no t'agradarà. A veure què han fet, no? Clar, però principalment les fan per arribar a noves generacions i en veritat hi ha noves generacions sinó noves generacions de que després quan aquests xiquets vagin a Disneyland o a Disney tal vegin aquests ninots es tinguin representats com es tens tu aunque sigui en una altra escala i acabes aunque soni així consumint aquest producte. Si ho mantengueren les versions originals, o sigui, simplement feren un remaster, no un remake, que seria actualitzar els dibuixos i deixar-ho, la majoria dels xiquets o adolescents arribarien al minut 10 de la pel·lícula. No arribarien més. De totes maneres, es va estrenar La Bella i la Bèstia, és del 91, però crec que en el 2000 va haver un reestreno. Un reestreno en 3D. Sí, quan el moment del 3D que es va posar de moda. Va tindre èxit. Sí, va tindre èxit, però dels que van anar al 91 o que tu no vas poder anar al cine. Clar, i vas. Però no arribes a un mercat. I al final tot això es fa per diners. Recomanacions, jo recomané a la gent. Estic super serio, tio. Tu estàs ahí dient... Sí, jo te deixo, tu estàs parlant i jo estic així dient... Jo estic clavant coses tècniques, quina xapa està pegant este home. Home, després de la que a veure, jo vull reivindicar una pel·lícula així. Reivindica. Reivindicaciones del señor Joan Gea.
yo reivindico Los Rescatadores de Cangurolandia. ¿Pero por qué? Los Rescatadores en Cangurolandia. Por favor, es el principi del final. El principio del final. ¿Però tu l'has vista? Sí, però no me'n recordo ja. Mira-la quan pugues. No. Quan pugues, Vale. meques. Tècnicament ja comença a fer oloreta a tot el que veurem següent, saps? I és el que tu dels planos i tot. I això això que m'has explicat antes, per mi és això. No, però no, ahí la càmera no baixa. Bueno, perquè jo recomané després La Sirenita, per supost, Sí, això sí. que és la última pel·lícula feta tota de Disney, és l'última feta tota a dibuix, a maneta, ¿vale? I després ja vindria La Bella i la Bèstia, Aladdin, que per mi és un 10 Aladdin, però bueno, això ja ho parlarem si ve. No, yo tan genial. Per supost, El Rei León, saps? Vas a dir-les totes, les de Disney? O? No, solo es l'època de Rei León, i després ja vindria pues, Hércules, El Jorobado, que és el mateix director de La Bella i la Bèstia, però no tenen tanta potència. Mulan, Correcte. saps? No tenen tanta potència. Que Mulan la van fer els habitants del poble este de Múrcia, de Mula. Bueno, pues... ¡El chistecito del día! Pues jo crec que hem arribat al final. Alguna pel·lícula que has vist últimament? Perquè això és de cine. Això és de cine. La Infiltrada. Pues mira, vaig estar mirant Ahir, no. Després Ahir? Sí. Després Ahir, perquè no ho entenga, perquè no siga de poble, vol dir dos dies darrere. 2 dies darrere. Vaig tornar a veure Super 8. Super 8? M'encanta. A mi també. És agarrar la nostàlgia eixa i juntar-la en un format nou. Els germans de Stranger Things van dir, això podíem fer una sèrie. Si fem esto i ho allarguem, i vam fer el Club d'Imagen i Sonido, que és on crec que jo m'he criat i gea un poquet també. Jo en el primer podcast vaig dir que vaig veure una pel·lícula, la de Desencantada, però puc dir que he anat al cine i he anat a veure la Infiltrada, ¿vale? I com diria ma mare, que ben treballar que està la pel·lícula. Pensava que anaves a dir que era un somni. No, ma mare diria que ben treballar. És que l'altre dia estava, mamà, què estàs mirant? Estava mirant El Fugitivo de Harrison Ford i el Tommy Lee Jones. I què tal la pel·lícula, mamà? I sempre es queda mirant i em fa, esta pel·lícula està molt ben treballat. Molt ben treballat. Per La Infiltrada, vos la recomano, està molt ben treballat. No sé quan escoltareu això. Pues... com està molt ben treballat, jo crec que hem fet un podcast molt ben treballat. Ostres, haurem arribat als 40 més o menys? Sí. Vale. Com heu vist, esta va ser la dinàmica hasta que pillem el que ens agrada, va ser la dinàmica dels podcasts. Això és de cine, que el títol és Això és de cine, però també podríem dir que el meu germà José Baristo, salut, el meu germà José Baristo em va dir, escolta, podíeu haver-li posat un altre nom? Sempre hi ha algú de la família, diguem, Listo. Baristo. El meu germà Baristo em va dir, diu, no em contes pel·lícules, em va dir també, no em contes pel·lícules. Pues això el guardem també. Això el guardem per l'spin-off, per les píldores. Això és de cine, no em contes pel·lícules. Farem pildoretes. Per especials. Per cert, avui perquè no ens dona temps, però exclusiva, hem aconseguit el telèfon per a cridar al representant de Quentin Tarantino. És que no m'ho havia dit encara. És que no ho havia dit. Tinc el telèfon per a cridar en Los Ángeles, en Santa Mònica, Quentin Tarantino, i el pròxim episodi pues el pròxim el cridarem. El cridem en directe, fas directe, el cridarem a veure com ens diuen, ¿vale? Perfecte. Se acabó. S'ha acabat. Moltes gràcies per estar ahí, Joan. Escolta, moltes gràcies. Quina cançó podem clavar de La Bella i la Bèstia? Per tu, quina és la que més t'agrada? Tu no et preocupes per això. Vale. Això són soles. Que fes festín. Hasta el pròxim. Que jo em quedé casi en... Adeu. Chao, un chao. programa de postín. De festín, un banquete de postín. Ahí está la servilleta, da comienzo ya el trajín. Subduañón, canapés, especialité del chef. Mueve el hígado de pato y la envidia harán los platos. El ballet para usted, esto es Francia, mademoiselle.
cualquiera que se precie es bailarín. Es un menú de estreno a disfrutar lo bueno del festín, gran festín de postín. Hay ragú, hay soufflé y una tarta bien flambé y también las atracciones de un lujoso cabaret. Deje ya de temblar, que el banquete va a empezar. Nunca hay quejas, nunca hay penas si hay cubiertos en escena. Y es que aquí cada cual tiene un truco muy genial. Con todos a brindar y empiece a disfrutar el gran festín. ¡Ah, por fin! ¡Ven conmigo al gran festín! ¡Qué festín! ¡Qué festín!